Hola, bones, què tal, com esteu? Esteu a Cat Coaching, el canal número 1 de desenvolupament personal en llengua catalana. El meu nom és Salvador Companyós, sóc l'autor del llibre Lidera't, que podeu trobar, podeu adquirir a l'Amazon, us deixo l'enllaç més avall, a la descripció del vídeo. Un llibre que us ajudarà a observar-vos, acceptar-vos i a crear un nou futur. Avui la meva idea és transmetre-us unes petites idees que, si les posem a pràctica, poden canviar moltíssim la nostra vida. 10 hàbits de les persones d'èxit. Què és una persona d'èxit? Cadascú de nosaltres té l'èxit assumit a la seva manera. En el fons, l'èxit és sentir-nos bé nosaltres mateixos i sentir una realització personal, sentir-nos plens. Un ho pot aconseguir a través de la realització en el pla professional, un altre a través del familiar, un altre a través de l'àrea que sigui, però segurament totes hi tenen a veure. Llavors, quan una persona té èxit, molt probablement què està fent? Doncs aquests 10 hàbits que us comento molt ràpidament són claus, o poden ser claus, per sentir-nos una persona d'èxit i transformar-nos veritablement en una persona d'èxit. Punt número 1. Saber quin és el nostre objectiu. Anar pel nostre somni. Una persona d'èxit sap on va, sap quin és el seu objectiu i va decidit cap a aquell objectiu. I és més, cada dia sap per què es lleva i es recorda aquest objectiu. Segon hàbit de les persones d'èxit, visualitzar. Les persones d'èxit visualitzen l'objectiu, es visualitzen amb l'objectiu complet, perquè entenen que des del pla mental es genera, es crea la realitat en el pla físic, és a dir, el que experimentem en el pla material, com diuen els grans metafísics, té l'origen en el pla mental. Concebre la imatge en el pla mental facilita que es materialitzi en el pla material. Punt número 3, tercer hàbit de les persones d'èxit, planificar el dia. Una persona d'èxit planifica el seu dia. Avui, a la tarda vespre, en el moment que decidim acabar ja amb les nostres tasques, dediquem 5 minuts a planificar el dia següent. 5 minuts de planificació, com ens comenten els grans experts en aquests temes, ens donen fins a 2 hores de guanys en temps en el dia següent. I si això ho portem a pràctica un dia i un altre, és com programar-nos pel nostre èxit. La nostra millora en el dia a dia, la nostra productivitat és realment bestial. Ítem número 4 de les persones d'èxit. Agrair. Una persona d'èxit sent agraïment i practica l'agraïment per allò que ja té. Sí? Els que tenen més se'ls hi donarà, com va dir el gran mestre Jesús. Per tant, agrair el que tenim és obrir la porta a tenir més, a disfrutar més de coses com aquestes que tenim, que això continuï creixent. Ítem número 5, hàbit número 5 de les persones d'èxit, actuar, acció. L'acció és el pont entre lo mental i lo material. Per materialitzar hi ha d'haver una acció. Sí que tot es crea en el pensament, es crea en el pla mental, en el pla no tangible, i es manifesta en el pla físic, però és important que hi hagi una acció, que hi hagi aquesta acció. L'acció simbolitza també la nostra intenció. Des del moment que actuem hi ha intenció i, per tant, estem facilitant que això, inclús aquesta informació que és l'univers, com explica la física quàntica, aquesta energia que no veiem, sintonitzem amb aquesta vibració i facilitem que ens acostem al nostre objectiu. Per tant, actuar significa no procrastinar, no ajornar. És més, les persones d'èxit, allò que els hi costa més de fer, precisament això és el que no ajornen, sinó que és el que fan primer. Sisè hàbit d'èxit, formar-se. És a dir, millorar, aprendre, créixer. Com? Assistint a xerrades, a conferències, veient vídeos, llegint, realitzant cursos que em millorin com a persona, que em millorin com a professional, amb l'àrea que sigui, però que facin avançar. La millora constant i el creixement constant és un dels hàbits de les persones d'èxit. Setè hàbit de les persones
d'èxit, activitat física. Les persones d'èxit solen fer activitat física alguns dies a la setmana. No competeixen ni entrenen com un atleta olímpic, però sí que de forma regular mantenen actius perquè, com sabeu, al fer activitat física, les hormones que generen ens fan sentir molt millor. L'hormona de la facilitat, se'ns aclara el pensament, se'ns aclara les emocions, el que sentim, i estem en un altre nivell, elevem la nostra vibració. Per tant, esport, activitat física, cadascú en la mesura que sigui, pot ser perfectament també caminar, és algo que ens farà avançar moltíssim, i és algo que les persones d'èxit, la gran majoria, porten a la pràctica. Hàbit número 8 de les persones d'èxit: una bona gestió mental emocional. Entenen que hi ha unes circumstàncies, però que no són les circumstàncies el que m'impedeixen a mi arribar on vull, sinó que és el meu estat mental i el meu estat emocional. No és allò que passa, sinó la percepció i el judici que jo tinc d'allò que passa. Per tant, com amb més serenitat estigui, amb més neutralitat estigui, més serà la meva capacitat d'entrar en un estat on decidir coherent serà més fàcil, i podré estar en un estat resolutiu, un estat creatiu. Emportats per les emocions, emportat per el meu judici sobre allò que està passant, difícilment podré crear la realitat que jo vull i obtenir l'objectiu que jo vulgui. Per tant, per ser una persona d'èxit he de saber gestionar les meves emocions, i per tant he de saber treure el judici negatiu que tingui cap a certes situacions, per entrar jo en un estat de benestar, en un estat que em portarà molt més a ser la persona que vull ser i a tenir la consciència en un punt on em permeti decidir molta més claretat. Hàbit número 9 de les persones d'èxit: l'excel·lència, buscar l'excel·lència en allò que facin. L'excel·lència no és ni ser el millor ni fer-ho més bé que els altres. L'excel·lència és, dintre les meves capacitats, dintre les meves qualitats, dintre les meves possibilitats, portar aquella tasca, realitzar aquella activitat el millor que sé. Si m'acostumo a fer-ho, què passarà? Que aquest nivell continuarà pujant pel meu entrenament, per la meva pràctica. El que ahir era excel·lència, segurament avui ho faig amb més facilitat, i el que avui és excel·lència serà una cosa que faci amb facilitat si ho continuo fent, i aquest nivell d'excel·lència pujarà. Llavors, dona el màxim de tu mateix, i com diu el Miguel Ruiz en el llibre dels 4 acuerdos, un dels 4 acords és dona el màxim de tu mateix, i aquí estaria. Donar el màxim. Això no vol dir ni obsessionar-nos, ni tornar-nos boig, ni si ens surt malament torturar-nos, no, però procurar donar el millor de nosaltres mateixos, buscar l'excel·lència. Això ens portarà una millora contínua. Punt número 10, hàbit número 10 de les persones d'èxit. Les persones d'èxit tenen com a opinió pròpia un valor molt més gran que l'opinió de les altres persones. No vol dir que no s'escoltin a les altres persones, que no escoltin consells, que no demanin fins i tot consell, assessorament, etc., però no actuen per satisfer els altres, no actuen perquè els altres pensaran, sinó que fan les coses tal com ho veuen ells, tal com ho senten ells, perquè ells creuen que és això el que han de fer i el que volen fer. Per tant, l'opinió pròpia està per sobre de l'opinió dels altres. Molt bé, espero que us hagin servit aquests 10 hàbits de les persones d'èxit. Repasseu-los, són molt senzills i explicat d'una manera molt bàsica, però realment si els portem a terme canvia la nostra vida, es transforma dràsticament, inclús només que n'afegim algun de nou que no estiguem portant a terme. Moltes gràcies i fins a la propera.